Hola, què tal? Tu creus en l'amor a primera escolta? No vista, no a primera vista, a primera escolta, que és justament el que m'ha passat quan m'he posat aquests auriculars, he posat alguna cosa a Spotify i dic oh, estic enamorat d'aquests auriculars, són els Bose QC45, els nous auriculars d'una de les games estrella de Bose, que són els QC Quiet Comfort, és a dir, comoditat i silenci, perquè això és el que et proporcionen aquests auriculars, comoditat, silenci i excel·lent qualitat de so. Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs bé, deixa'm dir-te, primer de tot, com se senten aquests auriculars. Doncs bé, se senten força bé, però t'he de dir que, per exemple, les freqüències greus, els bombos aquests quan tu els escoltes, que en altres auriculars potser et retrona molt l'orella, perquè diuen és que tenen uns bombos molt accentuats, tenen unes freqüències baixes que les tenen aquí tonejades perquè a la gent li impressioni molt. No, en aquest cas no. En aquest cas són força plans. També et diré que l'altre dia vaig estar parlant amb un company que em va dir no, és que a mi els auriculars com més plans siguin, millor, perquè així és més fidel a l'obra gravada que estàs escoltant i no et posen artificis de cap mena. Doncs bé, és una bona teoria. Doncs en aquest cas, les freqüències baixes són planes, les freqüències mitges, que són per on hi ha les veus, jo què sé, les guitarres, etc., estan bé, però tiren a estar una mica potenciades, i els aguts jo crec que aquí se'ls ha anat una miqueta a la mà perquè sonen amb un brillo, és que és com si tinguessis dues espases així, xing, i les sentiries com si les tinguessis aquí sobre. Pel meu gust, exagerats, o realment jo és que no estic acostumat a escoltar uns auriculars que brillin tant com aquests, perquè tenen un so espectacular, especialment en els platerets que dius, ostres, tu, és que sembla que te'ls estiguin tocant al costat de l'orella. I a més tenen dos micros a cada banda que van molt bé per mantenir trucades telefòniques, perquè són auriculars Bluetooth, però que també tenen cable, també te'ls pots connectar a través de cable, i sí, tenen molt bona cancel·lació del so en les trucades, i els micros doncs van molt bé i se senten molt bé. Bueno, se senten... Mira, tu, jutja tu mateix o tu mateixa. Provando, a Mallorca voy, probando, a Mallorca voy con mis voces. Mira, i parlant de cancel·lació de soroll, què tal la cancel·lació de soroll? Doncs t'he de dir, per si no ho sabies, que qui va inventar la cancel·lació de so? Bose. Sí senyor, ells van inventar la cancel·lació de so, un senyor que es deia Amar Bose fa 50 anys, i les va aplicar en els auriculars. Doncs sí. I tenen més experiència que ningú? Doncs sí. I per què et dic això? Doncs perquè probablement aquests són els auriculars que tenen la millor cancel·lació de so que he provat mai. Et posaré un exemple, perquè no és que m'ho estigui inventant i dius, ostres, i com ho nota que és millor que d'altres? Bueno, perquè, clar, fan molt de silenci i quan estàs, jo què sé, al carrer, doncs fan un silenci que està molt bé. El remor de la ciutat és un so bastant uniforme. La campana extractora de la cuina, els reactors d'un avió, si vas en un avió, la ventilació del que sigui. Això són uns sons que són molt regulars, molt estables, i aleshores als auriculars els hi va molt bé perquè diuen, això, bueno, t'ho resto i ja està, i me n'oblido. Però, per exemple, ara t'ho imagina't que tens la ràdio posada. Doncs a mi és el que m'ha passat amb aquests auriculars, que tenia la ràdio posada, que me'ls he posat i s'apaga la ràdio. S'ha apagat la ràdio! És que les veus, que és una cosa molt difícil d'anul·lar amb uns auriculars, també te les anul·la. No del tot, però pràcticament del tot. I, sens dubte, molt més que qualsevol altre auricular. O sigui, que si tu el que vols és uns auriculars que t'aïllin de tota la resta per poder escoltar música amb tots els matisos, aquí tens uns molt bons candidats, no només per escoltar música, sinó també per mantenir trucades telefòniques. Següent pregunta, quant dura la bateria? Doncs mira, et diré que la bateria també és una miqueta més que en els auriculars que estic acostumat a conèixer. Són uns auriculars que tenen una autonomia de 24 hores. Sí que és veritat que després triguen 2 hores i mitja a carregar-se, que no tenen precisament càrrega ràpida. No la tenen. I tampoc són els auriculars perfectes, ja t'ho dic, que tinc alguna que altra pega que els hi he trobat, perquè si no, no seria l'Endrino. No són els auriculars perfectes, però se'ls hi acosta molt. Següent pregunta, estan ben dissenyats? Doncs sí, jo crec que estan molt ben dissenyats, tenen una cosa que m'encanta i m'enamora, ara t'ho explicaré, però comencem per la crítica.
I així ja ens ho traiem de sobre. Quina crítica tinc amb aquests auriculars? Doncs potser serà una xorrada, però si els has de portar durant molt de temps, resulta que els auriculars els portes posats i quan vols descansar o no els fas servir, te'ls poses així. Però a mi, personalment, et diré que és una mania personal, m'agrada posar-me'ls amb les escometes reposant sobre les clavícules, que és la manera més tova, la manera més còmoda de tenir els auriculars reposant sobre tu. Perquè si te'ls poses d'aquesta manera, així, és el plàstic que t'està tocant i al cap de l'estona, es fa com una mica incòmoda. I això parlo per mi, no? Tu potser no ets tan maniàtic com jo, però tal. Però què passa? Que quan els portes amb la dreta a l'orella dreta i l'esquerra a l'orella esquerra, els auriculars no giren cap a baix. No torcen cap a baix. Els has de treure, girar-los, tornar-te'ls a posar i aleshores sí, aleshores ja se't queden. Què et costava fer uns auriculars que giressin cap aquí, així, i que també giressin cap a l'altra banda, però no giren. Doncs com has comprovat, aquesta és la crítica més bèstia, més greu que tinc amb aquests auriculars. Total, que en disseny estan molt bé. És un disseny que no és gaire innovador. Els seus antecessors ja eren pràcticament iguals que aquests. Tenen una part aquí acolxadeta que està molt bé, l'obertura és ni gaire forta ni gaire fluixa, es deixa domar bastant bé. Les espumetes aquestes d'aquí no són gaire espectaculars, no són gaire grosses ni gaire gruixudes com uns altres que havíem vist anteriorment, però sí que et cobreixen molt bé l'orella i a mi m'agradaria veure d'aquí un any o dos com està aquesta polipiel, aquest escai que hi ha per aquí sobre, aquesta pell sintètica, perquè la majoria dels auriculars, amb el temps i amb l'ús, s'acaba tot això esquerdant, obrint-se, sortint-se i al final t'acabes canviant els auriculars no perquè deixin de sonar bé, sinó perquè estan destrossats de tant fer-los servir. Doncs sí, a veure, m'agradaria veure quina durabilitat tenen, que espero que sigui molta. Després, el que m'ha enamorat i el que més m'ha agradat, que això ja ho tenien també els QC35, una cosa que m'agrada molt i és que quan te'ls poses, l'orella no toca enlloc, perquè aquí dins dels cascos, el que són els altaveuets petitets, que són els que t'enxuflen la música cap a l'orella, no estan així plans, estan una mica torts, i això et permet que l'orella entri molt bé aquí dins dels cascos i que te'ls puguis posar i que siguin supercòmodes perquè l'orella no està tocant enlloc. Hi ha altres auriculars que quan te'ls poses, l'orella, la part de dalt de l'orella et toca a llocs i tal, i al final, al cap de l'estona, et fan una mica de mal. Doncs aquests no, aquests els pots portar hores i hores i no et cansaràs mai de portar-los, encara que no tinguin aquell acolxat tan bèstia que tenen altres. Però és igual, no els hi cal, ja és suficient. Només tenen un cable, només se'n pot posar un, no són aquells dos cables que se li podia posar un a cada auricular com els One Audio que el tenien, que no ho he vist enlloc més, només que en aquells auriculars. És una fricada. Següent pregunta, es connecten a més d'un dispositiu alhora? I la resposta és sí, i mira que jo no m'hi jugava un duro a que poguessin fer-ho, perquè els anteriors no ho feien. Els anteriors tu havies, des de l'aplicació, havies de canviar a connectar-te a un telèfon, passar a connectar-te a un ordinador que tingués els cascos emparellats, o passar a un altre tablet, o, saps? Havies de canviar sempre d'un lloc a un altre i no era gaire pràctic. En aquest cas no, en aquest cas tu et pots emparellar als aparells que vulguis i després et pots estar connectant a dos mòbils, per exemple, o a un mòbil i una tablet, i tu pots reproduir el so d'aquí, i quan s'acaba d'aquí, o atures d'aquí i li dones allà, també ho escoltes d'allà sense necessitat de desconnectar d'aquí i connectar allà. Que això no passa a tots els auriculars i és molt d'agrair quan t'ho trobes en alguns perquè et facilita molt la vida. Tenen una mica de lag. Què vol dir lag? El lag és el desfase entre la imatge i el so. Aleshores veuràs que la boca i el que escoltes no acaba de coincidir, i això hi ha gent a qui li descol·loca una mica. Per tant, et diré que aquests no són uns auriculars pensats per gamers. Si tu dius, ostres, és que vull uns auriculars molt bons, però a més jo jugo a molts videojocs, necessitaràs uns altres, perquè aquests, si et ve algú per darrere a matar-te, quan et giris ja t'haurà matat. I bé, l'última pregunta. Quan costen? Doncs mira, ha anat baixant una mica i ara actualment s'estan veient a uns 300 euros, que no són baratets,
però és que dius, ostres, és que probablement siguin els millors auriculars que et puguis trobar en aquest 2022 sense gaire por d'equivocar-me. I fins aquí els Bose QC45. Què me'n dius? T'han agradat? No t'han agradat? Els compraries si tinguessis els diners? No te'ls compraries? Bé, això ho deixo al teu judici. Ens veiem al proper vídeo. Que vagi bé. Adéu-siau.